Seguirà el Joan Valls. Ell és professor agregat a la Universitat de Lleida i treballa també a l'Agència Internacional per la Recerca en Càncer. La persona que ell porta com a destacada és la Florence Nightingale. Ella és una pionera de la infermeria moderna. Va viure, com us podeu imaginar per la foto, en el segle XIX i va ser una reformadora del sistema sanitari del Regne Unit. Va introduir l'estadística i els gràfics en la tasca de la infermeria i amb això va transformar les cures hospitalàries. Gràcies a la higiene va reduir dràsticament el número de morts que es donaven en els hospitals. Estem acabant de microfonar, però us deixo directament amb el Joan Valls, que ens parlarà de com anar a l'eliminació del càncer de cèrvix al món. Moltes gràcies. Ai, vols dir això, eh? Sí? Bueno, vols aquest? Potser? Sí, fes servir aquest, que si no... A veure, o si no, acosta tu, si t'ho acostes, però... Hola, hola, sí? No especialment, no. Bueno. Ara sí, oi? Bé, doncs, en primer lloc, moltes gràcies, estic molt content, molt il·lusionat també d'estar aquí amb tots vosaltres. La veritat és que sentint les xerrades d'abans, també la presentació del director, doncs dir-vos que jo soc un apassionat de la ciència. Jo ja de petit m'encantaven els números, era el típic noi que llegia les revistes de ciència i somiava en un futur dedicar-se a això. De fet, vaig estudiar matemàtiques, m'agradaven tant els números i els problemes, més ben dit, resoldre els problemes, que vaig triar aquests estudis. Però després, per casualitats, doncs he acabat en l'àmbit de les ciències de la salut. Vaig començar una beca, que és com comencem els científics, amb un institut de recerca biomèdica, i allí vaig descobrir la medicina. I bé, això em va captivar, com utilitzar les matemàtiques i aplicar-les per a millorar la salut de les persones. De fet, comentar-vos que després vaig fer el màster de salut pública i finalment un doctorat en medicina. El que avui us explicaré és una mica el que he estat fent en l'última aventura, de les recents aventures de la meva vida, que he estat gairebé 4 anys en una agència situada a Lió, a França, que depèn de l'Organització Mundial de la Salut, per investigar amb càncer de cèrvix en països amb recursos limitats, principalment Àfrica i també, com el que us explicaré avui, Amèrica Llatina. Aquesta agència de l'OMS, l'Agència Internacional d'Investigació sobre el Càncer, és la que, per exemple, estableix si un agent és cancerigen, pot arribar a provocar càncer. I bé, com que m'agraden molt els números i m'agrada l'epidemiologia, els números serveixen per mesurar, és un dels usos principals, i en epidemiologia els utilitzem per observar el que veiem o també per, a partir de l'experimentació, extreure conclusions que sovint són a partir d'evidències insuficients. Per tant, també hi ha una part artística i de la ciència. Els números no són quadrats, s'han de també treure-hi tot el suc. En aquesta xerrada que faré avui, en primer lloc, faré una mica de divulgació de quina és la situació actual del càncer al món. També us diré què podeu fer vosaltres per evitar que aparegui el càncer, de quina manera es pot previndre. Penseu que entre el 30 i el 50% dels casos del càncer que hi ha actualment al món es poden evitar, sense necessitat de medicaments, adoptant un estil de vida saludable. Doncs això avui ho repassarem. Després us introduiré què és el càncer de cèrvix o coll d'úter, que és el càncer al qual jo ja vaig dedicar la tesi i he dedicat pràcticament tota la meva carrera. És un dels càncers que més coneixem. Es coneix el que se'n diu la història natural. Coneixem perfectament
per què es produeix, com es produeix i per tant ens dona l'oportunitat també d'intervenir. Després acabaré donant-vos resultats d'un estudi molt recent, l'estudi Estampa, que s'ha fet a Amèrica Llatina i que ha reclutat més de 40.000 dones en 9 països i que he tingut la sort de poder participar. Actualment estic a la Universitat de Lleida des de fa pocs mesos, soc de Lleida, he voltat molt, però ara tinc la sort de poder tornar a la meva ciutat. Per tant, aquells de vosaltres que en un futur estigueu aquí, estigueu a Barcelona, aneu a l'estranger, doncs estaria genial que poguéssiu tornar també a la vostra ciutat i portar aquí tot aquest bagatge del que hagueu fet. Això seria molt important. I us explicaré els resultats d'aquest estudi. I finalment algunes conclusions. Bé, el càncer, com ja sabeu, actualment és un repte en el món, a nivell de salut pública, a nivell d'economia, a nivell de societat. Dades. Cada any es produeixen 20 milions de diagnòstics nous de càncer al món. 20 milions de persones reben un diagnòstic de càncer. Per tant, és un pla de salut pública importantíssim. I pel que fa a la mortalitat, la mortalitat encara continua sent malauradament molt elevada, justament perquè a vegades el càncer no avisa i es diagnostica en una fase que és difícil tractar-lo. Això fa que cada any morin gairebé 10 milions de persones al món per càncer. És responsable, a més, d'una de cada 6 morts al món i està entre les 3 causes més freqüents de mort. Com veieu, aquest tipus d'informacions són els que donem els epidemiòlegs. Agafem dades a nivell global, les resumim i les transmetem per arribar a conclusions i descriure el que està succeint. Aquest gràfic és un gràfic també epidemiològic, on podeu veure els diferents tipus de càncer. Sí, aquí. I com veieu, en blau hi ha la incidència, el nombre de casos nous que es diagnostiquen cada any, i en vermell hi ha la mortalitat, el nombre de persones que moren per càncer de pulmó, càncer de mama, de colon i recte, pròstata, etc. Veieu que hi ha un dimorfisme, homes i dones, hi ha una distribució molt diferent. Així, pels homes, veiem que el càncer de pulmó és el més incident, el més freqüent, en canvi per les dones el càncer de mama. Però fixeu-vos que en les dones la mortalitat és relativament baixa. Afortunadament, avui en dia, rebre un diagnòstic de càncer de mama no significa tot i que el càncer és una malaltia que pot arribar, que si no es tracta és letal, la majoria de dones sobreviuen al càncer de mama. No passa, per exemple, en altres càncers, com per exemple el càncer de fetge o de ronyó, que són molt més letals perquè avisen més tard. Com us deia, entre el 30 i el 50% dels casos del càncer es poden evitar, són prevenibles, mitjançant canvis en l'estil de vida, evitant factors de risc o també mitjançant el que es diu la detecció precoç, participar en programes de cribatge, en programes de vacunació per detectar el càncer en uns estadis inicials o bé per evitar la seva aparició. Bé, què és el que podeu fer? Doncs en primer lloc, el tabac. El tabac s'ha d'eliminar. El tabac es calcula que produeix aproximadament 7 milions de morts cada any al món. Per tant, si heu començat a fumar, deixeu-ho el més aviat possible i els que no heu provat una cigarreta no us hi poseu. Després costa molt deixar-ho. Els que esteu fumant sabeu que si aneu al cap us ajudaran i traureu molt de risc del vostre organisme. En segon lloc, l'obesitat, un estil de vida sedentari. Això està associat a molts càncers,
com el càncer de mama en les dones en la postmenopausa, o bé càncer endomètric, càncer de colon i recte. Consum d'alcohol s'ha de reduir a la mínima expressió. Cada vegada hi ha més estudis. Quina és la millor dosi d'alcohol? 0. Aquesta és la millor dosi d'alcohol que podeu prendre. L'alcohol, no només del sucre, porta molts agents tòxics i està associat també amb diferents tipus de càncer. Bé, moltes de vosaltres, sobretot les noies, segurament esteu vacunades pel virus del papil·loma humà. A cinquè de primària podeu aixecar el braç, aquelles que recordeu haver rebut la vacuna, el 100% aquí a Catalunya, gairebé. Els nois, ara sí ha començat, des de fa un parell d'anys, els nois d'11 anys també reben aquesta vacuna i justament la vacuna és per evitar el càncer de coll d'úter. De fet, una persona vacunada, com es diu en anglès, one worry less. Aquelles persones que esteu vacunades no cal, sabeu que esteu protegides al 99% de probabilitat per a aquest tipus de càncer. Molt bé, el càncer de cèrvix, doncs el virus del papil·loma humà és una infecció de transmissió sexual, és l'enfermetat de transmissió sexual més freqüent, més enllà que la clamídia, gonorrea o sífilis, i penseu que les persones sexualment actives, un 80% de les persones sexualment actives contrauran aquesta infecció almenys un cop a la seva vida. Imagineu-vos. Afortunadament, en la majoria de casos, la infecció és totalment asimptomàtica, no produeix cap dany en l'organisme i el cos l'aclareix. Només en aquells casos que la infecció persisteix i al cap de molt temps, 5, 10 o 15 anys, pot arribar a produir un càncer de cèrvix en les dones o fins i tot també en els homes pot arribar a produir càncer d'anus, de penis o de la cavitat oral. Doncs bé, com es deia, és un dels càncers que més coneixem la seva història natural i actualment es pot lluitar contra el càncer de cèrvix de moltes maneres. I ara us ho explicaré, perquè justament l'OMS ha llançat una campanya per erradicar el càncer en el món, en un futur el més aviat possible. Per això es diu que el càncer de cèrvix és una malaltia erradicable. Quina és la situació del càncer del cèrvix al món? En aquest mapa teniu els diferents països del món amb color vermell, aquells on la incidència, el nombre de casos, és més elevat. Com veieu, a Europa i Amèrica del Nord no és un problema perquè les dones tenen accés als serveis de salut, revisions ginecològiques, llevadores, però en canvi passa que en països d'Àfrica, alguns d'Amèrica Llatina i alguns d'Àsia, encara hi continuen a haver unes taxes d'incidència que fan que aquesta malaltia continuï sent un problema. Doncs bé, l'any 2020, fa relativament poc, l'Organització Mundial de la Salut va llançar una iniciativa internacional per l'eliminació del càncer de cèrvix al món, a l'any 2030. Es van fer molts estudis epidemiològics i es va determinar que si es seguien tres indicacions en aquests 3 llindars, això es podria aconseguir. Quins són aquests 3 llindars? 1. Vacunar el 90% de les nenes al món abans dels 15 anys. I com sabeu, avui en dia hi ha molts programes que també introdueixen la vacunació en nois. En segon lloc, proves de cribatge, proves de detecció precoç, mitjançant una prova del virus del papil·loma o una citologia, detectar si hi ha una lesió de càncer o una lesió de precàncer. Això també es pot fer. I hi ha l'objectiu que això arribi al 70% de les dones. I finalment, el tercer pilar, tractar el 90% dels casos de càncer de cèrvix de la forma més adequada. Seguint aquests 3 pilars, s'estima
que l'any 2030 es podrà baixar la incidència per sota dels 4 casos per cada 100.000 dones. Bé, doncs en aquest context és on es va realitzar l'estudi Estampa, és un estudi epidemiològic multicèntric, això vol dir que s'ha fet en més d'un país, en concret en 9 països de Llatinoamèrica, que aquí els veieu en aquest mapa, i ha reclutat més de 40.000 dones durant 10 anys. Això doncs, ens ha permès avaluar quina és la millor estratègia de cribatge, de prevenció precoç, aplicable no només a Amèrica Llatina, sinó a una escala de tot el món. Aquí teniu algunes fotografies on podeu veure, doncs, en aquest cas, una dona de Colòmbia que és entrevistada per entrar en l'estudi, o bé infermeres que recullen mostres que es van obtenir d'aquestes 40.000 i escaig dones que van participar. Els científics, quan fem un treball, doncs el que fem és que escrivim un article i això ho enviem a una revista científica que és un text, això té una revisió, hi ha altres científics que ho revisen i finalment nosaltres els resultats d'aquest estudi el vam publicar amb aquesta revista, on particularment el que vam avaluar, hi ha una tècnica que se'n diu colposcòpia, que és un examen visual del cèrvix efectuada per un ginecòleg, i vam veure si els falsos positius i els falsos negatius permetien acceptar aquesta tècnica com una tècnica vàlida per al cribatge. Com veieu, què és un fals positiu? Doncs un fals positiu és, per exemple, una mamografia, que tots coneixereu, que doni positiva quan realment no hi ha cap tumor. Això és un error, però és un error menys greu que un fals negatiu. Un fals negatiu seria el cas d'una mamografia que no dona positiva quan realment hi ha la malaltia. Per tant, en els falsos positius està clar que generarem un estrès a la persona perquè li direm, escolta, tens una prova, no és malaltia, però pot ser indicador, però afortunadament en cribatge s'accepta que hi hagi falsos positius. El que no volem és que hi hagi molts falsos negatius. Com veieu, aquí hi ha molts més falsos positius que falsos negatius, que ens permet estimar aquest percentatge, amb el qual ens ha permès concloure que mitjançant una colposcòpia el 91% de casos de càncer de cèrvix seran detectats, i aquest és un molt bon resultat. Actualment, com us he comentat, estem treballant amb aquesta línia, ara des de la Universitat de Lleida, estem establint un conveni de cooperació amb l'Organització Mundial de la Salut i estem treballant en un projecte de medicina personalitzada o medicina de precisió. Què és la medicina personalitzada? Doncs intentar, a partir de les característiques de l'individu, trobar el millor diagnòstic i el millor tractament de manera individualitzada. Això s'aplica també als programes de prevenció del càncer. Per exemple, aquí teniu unes boles que representen el risc que una persona tingui una lesió cervical. Veiem que d'entrada és de l'1,73% a Amèrica Llatina, però en aquell 14,1% de les dones que són positives per el virus del papil·loma humà, això passa de l'1,73% a gairebé el 12%. Aquestes dones estan en un risc molt més elevat de tenir una lesió cervical. Si a més tenen una citologia, que això és també un test clínic que permet veure l'estat del cèrvix d'alt grau, com és aquest HSIL, doncs això pot augmentar gairebé fins al 63%. Per tant, ens permetria detectar de manera intel·ligent aquelles dones que estan a més risc. Molt bé, doncs ja per acabar, uns missatges per emportar-vos a casa. Doncs del 30 al 50% dels casos de càncer es poden evitar. De quina manera?
fem fora el tabac, fem fora l'alcohol, una dieta saludable, exercici, evitar el sobrepès, participar en programes de vacunació i més endavant, quan sigueu més grans, en programes de detecció precoç. Pel que fa al càncer de cèrvix, doncs és una malaltia 100% prevenible i mitjançant la vacunació o el cribatge això es pot assolir. Tot i que hi ha un llarg camí per a l'eliminació del càncer de cèrvix, això esperem que es pugui arribar. Austràlia ha estat el primer país que ho ha assolit. Actualment a Austràlia l'any passat no hi va haver cap cas de càncer de cèrvix en tot el país, degut a programes de vacunació que s'han fet en els darrers anys. I ja estem veient i veurem com la medicina personalitzada, juntament amb la intel·ligència artificial, permetran que tots rebem un tractament personalitzat. Doncs això és tot. Moltes gràcies. Aquí mateix, sí.